Cinc restaurants de la plaça Vella promouen la nova ruta gastronòmica Vins i Tapes Plaça Vella per dinamitzar i atraure més clients a l'emblemàtic espai al cor de la ciutat. Durant tot el mes d'abril, els restaurants Cafè Plaça Vella, Àgora, el Nou Ítaca, Creps del Cremat i el Cafè Central ofereixen de dilluns a dijous per només 6 euros una tapa d'alta qualitat acompanyada per una copa de vi. A més, els participants a la ruta podran valorar l'experiència en un passaport i participar en el sorteig d'una nit d'hotel. Una iniciativa que fa més atractiva la restauració de la zona, però també el comerç del centre de la ciutat. És una combinació de comerç i restauració, el que fa que la gent vingui. Doncs nosaltres hem de una mica recolzar tot el nostre comerç i fer, diguem, aquesta activitat. De fer unes tapetes d'alta qualitat, amb uns vins. El que tenim que fer és apoyar-nos tots dos. Ara ens toca a nosaltres. I volem fer una mica aquesta acció. I vam pensar i dir, tractem de reactivar-lo i en farem més. En l'acte de presentació de la campanya al Cafè Central s'ha destacat la capacitat d'acord dels empresaris per reactivar el teixit econòmic de la ciutat i també per la projecció de la imatge de Terrassa que aquestes activitats representen per atraure el turisme. Plaça Vella Restauració, que compta amb el patrocini de les bodegues Peralada, no descarta organitzar noves ofertes i promocions per fer més atractiu el centre de la ciutat. Una oportunitat per gaudir del comerç i de la gastronomia local en establiments de reconegut prestigi al bell mig de la plaça amb més encant de la ciutat.